El cuplet. Pues yo no sé ni nadie tal vez sabrá lo que es el cuplé. ¿Será alguna cosa el cuplé? Merida bella Barcelona, in beautiful Spain, In beautiful Spain. I think it's Spain. I think it's Un misteri. Les psicalíptiques ho tenien clar. Per construir una avantguarda cal organitzar una bona vetllada i, sobretot, cal explotar l'escàndol. El coco lo que más me gusta y su agüita, mi sequita. Pero si le rompen la manigua, por la cosa más exigua. Tengo miedo cuando veo a el coco y ya no quiero beber. Dicen que de pico peco porque a Paco he conquistado y por culpa de mi pico se volvió medio chiflado. Doncs sí, senyors, jo avui ara debuto i m'he fet fer un repertori bonito i barato i bueno i variado, però la meva especialitat són els cuplers de sang i fetge com aquest que els cantaré ara. Però Paral·lel és molt més que una postal d'època tenyida de color sèpia. És allò que s'hi coïa. La nostra porta d'entrada a la modernitat. El rompeoles i aneu soles, amb joves molt tremendos. Però vostès ja saben que els reis, els monarques, sempre els hi han agradat més les vedets que les reines. Dame tu piquito, dame sin tardar. Fregar, estimular o preparar alguna cosa. La psicalipsi seria, doncs, el fregament, l'estimulació o la preparació de la figa.